Les bases del tractament de la diabetes bàsicament són tres. Per una banda, el tractament farmacològic, que serien pastilles, insulina, i que això ve prescrit pel metge. La pràctica d'exercici regular, això vol dir almenys de 3 a 5 dies a la setmana. La intensitat, la durada de l'exercici sempre serà individualitzada a les característiques de cada persona. I l'altra gran base és la dieta, que sovint és el que resulta més difícil de seguir adequadament. Una persona amb diabetes ha de saber que ha de seguir una dieta equilibrada, variada, molt semblant a la dieta que hauria de seguir una persona que no fos diabètica. És important que sàpiga quins són els aliments que influeixen directament en els seus nivells de glucosa, i això bàsicament són 3 grups, el grup dels farinacis, dels lactis i de les fruites. Aquests aliments s'han de repartir en els 4 o 5 àpats diaris que es recomanen fer, en petites quantitats, depenent també de les necessitats de cada persona, seran més o menys quantitats. I quins aliments s'inclouen dins aquest grup? Doncs dins els farinacis, tots els cereals, l'arròs, tots els aliments derivats d'aquests cereals, com poden ser el pa o la pasta, i també les llegums i les patates. Es recomana que es consumeixen sempre que sigui possible en les seves versions integrals. Pel que fa a les fruites, que és l'altre gran grup, es poden prendre preferiblement fruites de temporada, de 2 a 3 al dia, repartides en els diferents àpats, i en quant als lactis, llet, iogurts i formatges frescs, que es consumeixin desnatats o semidesnatats, sobretot si existeix problemes de sobrepès o obesitat. Pel que fa a la resta d'aliments que no influeixen tan directament en el control glucèmic, com poden ser les verdures o els productes proteics, verdures s'han de consumir 2 al dia, 2 racions al dia, en el dinar i en el sopar. Procurar limitar la ingesta de carns greixoses, preferir les carns més greixoses com són les carns d'au o de conill, i prioritzar el consum de peix, tant blanc com blau. En quant als greixos, cuinar i amanir preferiblement amb oli d'oliva i limitar el consum de mantegues o margarines. Beure 1,5 litres o 2 litres d'aigua al dia, es poden prendre infusions, i refrescos no ensucrats ocasionalment. Voldria fer esment també al que són els productes especials per diabètics, que tot i que ens poden ser d'utilitat en alguns casos, hem de tenir en compte que alguns d'aquests productes no són estrictament lliures d'hidrats de carboni, que és el nutrient que ens influeix en els nivells de sucre en sang, i que el millor és consultar, en funció del producte que vulguem consumir, el nostre professional sanitari, el metge o l'infermera, per saber-ne si és recomanable el seu consum i en quina freqüència i quantitat.